Els pressupostos participatius de Tortellà es troben en la seva fase de votació. Els veïns del municipi majors de 16 anys poden escollir fins divendres quina mesura volen que l'Ajuntament prioritzi de cara a que esdevingui una realitat. Amb un pressupost de 10.000 euros, el consistori es compromet a executar aquells projectes escollits que, sumats, no superin l'import a destinar i convida a tothom a votar, entregant la butlleta de forma telemàtica o a la bústia de l'Ajuntament. Hi ha moltes coses que en aquests moments no es poden fer, per desgràcia, però aquesta activitat doncs, és possible, es pot votar i es poden presentar telemàticament, es poden venir a portar aquí a l'Ajuntament a la bústia que tenim. Per tant, vam pensar que havíem d'actuar, les coses que podem fer és millor continuar-les fent, no? De fet, el confinament ha afavorit que hi hagi moltes propostes aportades pels mateixos veïns i en les votacions s'han d'escollir 5 de les 26 propostes presentades. Segurament el fet aquest de que la gent doncs ens hem d'estar a casa i dona, bueno, tenim molt més temps per pensar coses, doncs aquesta vegada, al final, nosaltres hem sortit amb 20, es poden votar fins a 26 propostes i n'hi havia més, el que passa que alguna havia de desestimar perquè no complia doncs, les bases que havíem presentat. Les actuacions responen als àmbits de medi ambient, obra civil, manteniment, projectes per a infants, activitats i lleure i camins. Els resultats es publicaran el proper 20 de maig.